Sant Genís! Ja s'apropa! El què? El carnaval! Carnaval, carnaval, carnaval te quiero. I com se farà aquest any? Com farem aquest any el carnaval? Doncs molt fàcil, hi haurà un concurs de disfresses, però aquest any una mica diferent. Heu de fer-vos una foto amb la vostra millor disfressa i penjar-la amb l'etiqueta amb aquest hashtag que apareix aquí sota. Hi haurà 4 categories: infantil, adolescents, adults i persones grans. Si, per si de cas, no teniu a l'Instagram, us podeu adreçar aquí al casal i nosaltres us farem una bona foto. Doncs bé, animeu-vos a participar. Hi ha molts premis en joc. Molt interessants aquest any, per cert. Bé, us desitjo un bon carnaval i això, sobretot, hashtag Carnaval Sant Genís. La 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 la, bailaremos sin parar en el mundo entero. Carnaval, carnaval, carnaval febrero. La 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 la, suena alegre carnaval en el mundo entero. Es medianoche y en la cañada suena una samba, es carnaval.